Hola, sóc Belén i jo també em sento una impostora. Hola, sóc Berlem i això és Feminisme de Poble. Avui vinc a parlar de la síndrome de la impostora. La síndrome de la impostora. Impostora! La síndrome de la impostora afecta a persones que són persones exitoses però són incapaces de disfrutar d'aquest èxit o d'assimilar-lo com a èxit propi. O sigui, que no t'ho creus, que ho fas bé i no t'ho creus. I jo dic que em sento una impostora perquè jo des de fa 3 anys he canviat de professió. Jo abans era fisioterapeuta, soc fisioterapeuta, que no m'ha mort. Tiene un punto de risa, pero tiene un punto de serio. Espíritu de Juan Carlos. Hola Juan Carlos, ¿cómo estás, chupapija? I ara em dediqué a la creació de continguts en valencià i feministes. També faig alguna cosa en castellà, però... No pasa nada, es mejor eso que morirse. Jo ara em sento una impostora perquè, per exemple, la fisioteràpia estava molt clar, no? Jo vaig estudiar la meva carrera, vaig estudiar els meus màsters, no sé què, entonces sempre hi ha un paperet ahí com que et diu que tu pots fer això. Però què passa? Que ara no tinc un títol que diga Belén Ibarges, creadora de contingut. Està tot molt mal. Està tot molt mal. Quan jo vaig veure que no m'ho treia de damunt i que tenia esta sensació molt forta, pues em vaig posar a esquadrinyar un poquet per ahí. I resulta que no és algo que em passa a mi només. ¿Por qué no nos ejecutáis y ya acabamos con esto? És algo que passa a molta gent i sobretot li passa a les dones. ¿Por qué será? Tararararara, ¿por qué será? Tararara. Tinc els pebrots que m'exploten ja. La qüestió és que em vaig posar a buscar per internet i vaig trobar que en Catalunya havien fet com un estudi sobre les promocions internes d'empreses. Jo entropesse en aquestes coses. Pot acabar molt malament. I van veure que els homes, davant d'un procés de promoció interna, quan complien el 60% dels requisits, ja es consideraven aptes per a presentar-se a aquesta promoció. Està de categoria. I en canvi les dones, fins que no complien el 100% dels requisits, no es plantejaven optar a aquesta plaça. El que vol dir que les dones, d'alguna manera, sentim que hem de fer-ho perfecte o si no, no ho volem fer. I bueno, resulta que mirant, també vaig trobar que hi ha com classificacions d'impostores. Impostora! I m'ha quedat en una que vaig trobar de 5 tipus de síndrome d'impostora. En el número 1 tenim a la perfeccionista. Esta impostora és la que necessita fer-ho perfecte, la que, cometent un xicotet error, ja suposa un fracàs. Tot. Drama. No puc parlar! Tipo 2. La experta. Este tipus d'impostora s'autoimposa saber-ho tot. Ho ha de saber tot des d'un principi, ja. No n'hi ha marge d'aprenentatge. Bacà. I un whisky! 3. La independent. Esta és la que ho ha de fer tot ella sola sense cap tipus d'ajuda, la que no té que necessitar ajuda, encara que sí que la puga necessitar. 4. L'entregada. Esta és la que té tanta por a decepcionar que farà lo que siga, encara que siga fer-me feina, fer més hores, lo que siga per a sentir que no està decepcionant a altres persones. I la quinta és la falsa confiada. Esta impostora és una persona que s'esforça en aparentar que ho té tot baix control, però que en realitat no deixa de necessitar que algú vagi i li diga sí que ho fas bé, ho fas molt bé, ho fas molt bé, ho fas molt bé. Soc jo la que fa la paella, serà mono. I em fa molta gràcia perquè lo curiós és que la síndrome de la impostora no té res que veure amb les inseguretats o amb tindre una baixa autoestima. O sigui, hi ha moltes dones, per exemple, jo, saps el que vull dir? Anda que no. Que tenen... Ara sí que tinc falla de rango. N'hi ha moltes dones que tenen molta seguretat en si mateixes, que són conscients, que fan les coses bé, però això no lleva que d'alguna manera creguem que no les fem suficientment bé per a lo que siga. És com que l'èxit no és nostre, és per sort o és per atzar, no? Al saber li diuen sort. I una merda com un piano. Si et paguen perquè ho fas, és perquè ho fas bé. Si ho saps, és perquè t'ho has currat. Si ho tens, és perquè t'ho has guanyat. I si estàs, és perquè t'ho mereixes. Cada volta que tingui la sensació de que no eres suficient, en recorda't, de que no estàs a soles, de que som moltes ties les que mos sentim així, i que cada xicotet passet que donem el fem per nosaltres i per totes les que venen darrere. Moltes gràcies, adeu. Si tu també ets una impostora, m'ho comentes, vull saber-ho. Si és alguna del tipus, m'ho dius. I això, anem a fer xarxa, anem a fer pinya i poquet a poquet anem eixint de l'ou. ¿Qué?